comença a cansar dels homes tan moderns, metrosexuals que en diuen. Ara resulta que a la meva parella li encanten les meves polseretes i els meus anells i els penjolls. Però què és això? M'haurà de comprar una caixa forta. Jo crec que els homes que duen arracades, anells i pulseres són feus. Jo crec que no. A mi m'ho pareix bé, perquè si a ell li agrada, jo no li puc obligar que no duguis. Les dones, bueno, vale, perquè necessiten decoració, però els homes no queden bonics. Jo no me poso ni una arracada ni loco. Pues jo crec que te quedaria la mar de bé. No. Ja m'han seguit bé. Jo tampoc. Jo m'ho pareix que és dona. Jo també. Però no està bé, queda molt hippie i gastes bombers només per un par de coses. Collars també per endur. Però tampoc li queda tan bé. Carlos, te pots posar unes arracades que queda molt modern. No.